nit a les 8:30 i ens acomiadem amb una cita cultural que ens adreça a les instal·lacions del Museu Valencià d'Etnologia. L'arxiu de la Primera Guerra Mundial, una curiosa narració del periple d'un oficial pel front de guerra, on va deixar constància dels passatges del conflicte, de les persones que el van dirigir i les que van ser dirigides. Un arxiu que va ser rescatat l'any 1999 d'un mercat de Tànger. Amb aquestes imatges ens acomiadem de tots vostès.